Jo em dic Olga i soc joiera. I amb dos companyes més vam obrir aquest local, que és un petit taller-botiga. No fem coses en sèrie ni les enviem a fer altres llocs. Treballem molt en plata reciclada, de peces antigues que la gent ja no les fa servir. I el que podreu comprovar en els vídeos és que totes les peces necessiten temps i dedicació i ganes, però que una mica les podem fer nosaltres amb les mans. I això és el que us ensenyaré en aquest taller. Avui el que farem és un anell que el farem amb la tècnica de la cera perduda. Avui utilitzarem la cera blava, que és una de les primeres tècniques que jo vaig aprendre i tot i així encara és de les que més utilitzo perquè és una tècnica que et permet fer moltes variacions diferents i a més és una tècnica que et permet crear una peça molt maca ja sense tenir coneixements previs de joieria, ja que és molt intuïtiva. I ara per començar us ensenyaré tot el material que necessiteu. Necessitarem unes tisores, un pinzellet petitet, un rotulador gruixut o alguna cosa cilíndrica que sigui més o menys com la mida del nostre dit. Un soldador, que el podeu comprar a qualsevol ferreteria, la cera blava, que això sí que hauríeu de trobar en una botiga especialitzada de joieria, alguna botiga de ceres, algun fil que sigui de metall que sigui conductor, jo he agafat un fil de llautó perquè és el més econòmic i es troba fàcil, una serra de joier, unes alicates i unes alicates per tallar el fil de llautó, celo, paper de vidre dels números més alts que trobeu, és a dir, més finets, i un fregall de cuina de tota la vida. I això és una pàtina oxidant que oxida la plata. També amb aigua amb sofre, com d'aigües termals, també s'oxida la plata. També seria una opció. El primer que farem serà preparar el soldador per treballar. El soldador normalment quan ens ve a la ferreteria té el bec molt ample i nosaltres necessitem més finet. Amb les alicates de tallar el tallem, una llargada una mica que ens doni per fer unes quantes voltes i l'enredarem de la millor manera que puguem. La idea és que s'enganxi i que es quedi quiet. I ara prepararem el que serà la base sobre la qual anirem fent tot l'anell. Posarem el full de paper perquè després sigui més fàcil de treure. Començarem a fondre la cera. Recollirem una mica de cera i la posarem aquí. I primer de tot intentarem crear una mica, anar fent una línia que serà tot el braç de l'anell. Ara no m'estic fixant gaire en que quedi recta perquè aquesta peça serà així com irregular. Si ho volguéssiu fer molt recta, doncs hauríeu de mirar amb el pols o marcant-vos amb un boli unes marques de referència per anar seguint. I ara començaríem a jugar. Jo vull fer-li tot de gotetes, com si fos un gotejat, i aniré agafant i posaré una gota. Com que m'ha quedat gran, igual la següent vegada agafaré menys cera i faré una goteta al costat una mica més petita. I així aniré creant una muntanya de boletes, la següent la puc ficar més junta, altres més separades, una mica en funció de la idea que tinguem al cap. Tinc tendència més a inspirar-me com en la natura i en formes com molt més orgàniques. I aleshores és una mica també com unes gotes, com si fos una pluja. Doncs ara ja ho tindríem, amb molt de cuidado anirem traient el paper. El tallarem una mica perquè sigui més fàcil de treure. Un cop ja tenim l'anell, l'hem tret, ara també el podem veure des de dins i veure si hi ha algun fallo, alguna cosa que no ens agrada. Li donarem com un acabat. Aquí, que potser no hi ha arribat tanta cera, doncs agafaré i posaré una boleta més. O aquesta que a sobre surt massa. Doncs seria el moment de menjar-nos-la una mica. Ara ja tenim l'anell, quan està en cera el portarem a una fundició. Això es fa amb una fosa, és de cera perduda, amb la qual cosa aquest anell ja no el tornarem a tenir. Això us ho ensenyarem en un altre vídeo més endavant. En aquest cas nosaltres el fondrem en plata i el primer de tot serà treure la colada. Veieu aquesta part que hi ha aquí dins, que ens molestaria per posar el dit? És la colada, que és per on ha entrat el metall quan l'hem portat a fundició. Entrarem l'anell per serrar des de dins i tornarem a
a muntar la serra. Treballarem a sobre l'estelera. Jo la tinc junta a la taula perquè és una taula de joier, però en podeu trobar de sueltes i amb un serjant us les colleu a qualsevol taula i podeu posar-hi una base a baix per recollir el que us va caient. Doncs ara, posant els dits sempre darrere i començarem a serrar. La serra només serra quan va cap a baix, només talla quan va cap a baix, cap a dalt no, ¿vale? I aleshores no és fer molt petit, sinó és fer mossegades molt llargues, un recorregut més aviat llarg que vagi fins a baix. Ara ja hem tallat la part més gran de la colada. Tornem a treure-ho i li fem una llimada a l'interior i ara podem comprovar que l'anell ens va a mida. I passarem directament a oxidar-ho. L'òxid aquest que el tenim tapat perquè no hi entri la llum, en posem una mica en el potet i ara, el pinzellet seria, si volguéssim imaginar només pintar la part de dalt, doncs amb el pinzellet posaríem concretament només aquí. En aquest cas, com que ens interessa oxidar-lo tot, doncs el tirem, el pintem. Això no és tòxic, es pot agafar amb els dits, a veure, tampoc us el llepeu, però no és un àcid. Una vegada està, per parar l'acció de l'òxid l'hem de posar en aigua. El pinzell també netegeu-lo bé perquè si no també se'l va menjant. Ara la peça està totalment negra, també és un acabat xulo. Nosaltres avui el que farem és polir les parts més superiors, de manera que ens quedarà negre les cotes més baixes i polit les superiors. Ara agafem el paper de vidre, començarem pel més gruixut, és a dir, pel número més baix. I el que farem és fregar la part superior. I després, per últim, agafaríem el fregall. El fregall ens donarà un acabat mate i com que és més dòcil, doncs entrarà una mica més en els forats. Ara li passaríem una mica d'aigua i sabó per treure també el polsim aquest. I ara per tornar a pujar una mica el color del negre, si li posem una mica d'oli, jo li poso oli de màquina, però amb oli d'oliva o oli de màquina, li posem i torna a pujar una mica el to negre. I ja tindríem el nostre anell acabat. Doncs ara aquí tenim la peça final. Nosaltres en aquest cas l'hem fet en plata i l'hem ennegrit, però aquí teniu altres acabats de la mateixa peça. Aquesta portaria un bany d'or i aquesta seria en bronze amb una pàtina de color verd. Us he volgut ensenyar aquesta tècnica perquè és una de les més preferides i a part m'agrada ensenyar-vos com es fa una peça de joieria perquè veieu la feina que hi ha darrere i una mica el valor que té cada peça perquè quan el fem hi posem com l'amor i la història de la persona que la fa i espero que us hagi agradat tant com m'agrada a mi.